Com estan? Què tal? Benvinguts. Bona nit. Hola, bona nit. Hola, bona nit. Si volen seure. Gràcies. Benvinguts al FAX. Pere Pugès és un dels quatre fundadors de l'ANC. Sí. Sí. I en Josep Ramon, ho confessa, i en Josep Ramon Bosch, que és president de Societat Civil Catalana, fins dimecres. Fins dimecres. Ja estic en capella per sortir i dedicar-me a la vida, diguem-hi, civil. De la guerra que estem en aquests moments aquí. Ara en parlarem de tot això, que tenim una estona per parlar-ne, però comencem parlant de quin ha de ser el paper, ara que ha acabat el judici, vist per sentència, ara que ha acabat el cicle electoral, déu-n'hi-do les jornades electorals que hem tingut, quin ha de ser el paper de l'independentisme i del constitucionalisme? Qui comença? Vol començar vostè, senyor Bosch? Sí, perfecte. Endavant. Molt bé. Bé, tenim un problema de definició, els que ens diem constitucionalistes o unionistes, perquè nosaltres el que sempre hem dit és que estem dins de la legalitat i, per tant, nosaltres no hem de defensar cap unió perquè ja entenem que ja està unit. En tot cas, és veritat que la situació aquí a Catalunya ha estat molt difícil i està sent molt difícil i molt tensa. Una associació com la que jo he representat fins aquest proper dimecres crec que ha tingut una veu important, més enllà de que potser dins de TV3 no hem tingut la representació que a vegades hem cregut que hauríem de tenir. Jo crec que tot té que començar per reconèixer... Però n'ha estat convidat sempre, senyor Bosch, si no m'equivoco. No, bueno, jo no em vinc a fer una queixa en aquests moments. No, em refereixo que vull dir que entenc... Vull dir, perquè és una crítica sovint que ens escoltem, no?, a TV3, i aquí s'ha convidat sempre tothom, i és qui personalment decideix venir-hi o no venir-hi. No, però jo no vull fer una crítica, però de totes maneres jo crec que constato una realitat que TV3, en molts aspectes, deixant molt clar que és una televisió de qualitat i no vinc a fer cap crítica, però és veritat que és una televisió de part, d'una part molt important de catalans, però que és la meitat dels catalans, no? I crec que hem de començar per reconèixer que Catalunya està dividida en dues parts. I aquesta és una constatació que jo crec que potser a TV3 no es veu de la forma com es tindria que veure. Aquest és el meu punt de vista. En tot cas, què té que fer-hi el constitucionalisme, l'unionisme, com es digui? Jo crec que tots plegats hem de fer un reset. Nosaltres també. Reconèixer els errors que ha fet, no l'Estat, perquè no vinc a representar l'Estat, però jo crec que judicialitzar la política aquí a Catalunya no ha estat el millor i crec que no s'ha fet un relat constructiu tant de Catalunya com d'Espanya. I crec que a partir d'ara el que hem de fer és, primer, sentar-nos moltes vegades, si amb el senyor Pugès, jo ja no vaig a representar Societat Civil Catalana, però les futures associacions que puguin existir, doncs que es puguin assentar i buscar, sobretot, quin és el futur de tots plegats. Jo crec que aquest és el paper del constitucionalisme. Endavant. Jo diria que comencem bé, amb aquest final comencem bé. Amb el començament no comencem bé. Perquè és que aquesta crítica constant a TV3 no hi vull entrar massa perquè no és el que toca. No, no és el debat avui, el debat és veure cap a on ha d'anar cada un d'ells. Però ens hauríem de mirar el paper dels mitjans de comunicació que actuen a Catalunya en general i llavors els ens hauríem de queixar claríssimament. Som aquesta part de catalans que no ens sentim representats per totes aquestes altres televisions, premsa, etcètera, etcètera. Però dit això, aquesta és la televisió pública de Catalunya que representa tots els catalans. I l'altra és la televisió pública d'Espanya. Jo soc català, vinc aquí a Catalunya, aquesta és la meva televisió. Però actuen aquí, és igual, seria un debat que ja l'ha fet altra gent. Que no vull fer una crítica. Jo diria que no, a mi particularment... Accepto la crítica. Si ens posem en això, no avançarem, i del que es tracta és d'avançar. I per mi el paper de l'independentisme, en el que jo defineixo com la segona etapa del procés, és molt més complexa que en la primera etapa. En la primera etapa calia agafar múscul i passar d'aquest 12%, és que sembla mentida, però és que fa menys de 10 anys, quan es comptabilitzava els independentistes, no passava del 12-13%, i ara deixem-ho en això de la meitat, per no entrar en si són 48, 52, si part dels comuns. Diguem-ne que estem avançant. També hem comès errors de càlcul, probablement no hem tingut en compte que... tenir un estat en contra, per dèbil que sigui, perquè jo segueixo pensant que és un estat dèbil, no deixa de ser una dificultat molt gran, i que aquesta segona etapa l'hem d'encarar per acabar d'aconseguir que la majoria social dels catalans, la majoria social a Catalunya, es vegi representada, unida, per un projecte de construcció de futur. Per això m'alegro molt de la part que ha introduït el senyor Bosch,
de dir és que el que ens toca ara és parlar de futur, veure com ell i jo hem començat veient, perquè ens vam conèixer en el programa del Cuní a la SER, ja jo vaig reconèixer que la informació que tenia del senyor Bosch era molt diferent de la que em va donar aquell dia, de la que m'està donant només amb aquesta frase final, i penso que hem de saltar moltes barreres que ens estan posant potser expressament des de fora per parlar del projecte de futur, i estic segur que quan comencem a concretar, parlant del benestar de la societat catalana, segur que ens posarem d'acord. Després ja trobarem de quina manera serà possible aconseguir aquest progrés. Si formant part d'una Espanya utòpica per mi, potser per ell no, o avançant cap a la instauració de la República, que és el que tinc clar que s'ha de fer. Té vostè la manera, senyor Bosch, de com s'ha de fer? No, home, no, però... Com li agradaria que fos? Home, jo crec que té que haver-hi un reconeixement, per exemple, jo crec que el problema català és un problema que no és d'ara, no es va néixer el 2012, no va néixer el 2014 a les manifestacions, és un problema que arrastrem des de fa molt de temps, no? És un problema que jo crec que és una manca de reconeixement de la nació cultural catalana, que jo sí reconec, i amb això sóc un rar avis dins del món, diguem-hi, unionista, i un reconeixement explícit de la unitat de la llengua catalana, que es parla no solament a Catalunya, sinó a altres llocs de l'estat espanyol, o d'Espanya, que és el que a mi m'agrada dir, no? Crec que aquest és el tema mullà, és el tema de la llengua, no? Si ens fixem en les dades, com es comporta electoralment la població aquí a Catalunya, veurem que, desgraciadament, hi ha dues comunitats cada vegada més separades, i això dins de Societat Civil Catalana ho tenim molt estudiat, i properament sortirà un estudi que diu que més del 90% dels catalanoparlants són independentistes i més del 90% dels castellanoparlants o que tenen la llengua materna al castellà no ho són. Per tant, hi ha un problema, no ètnic, però sí un problema de llengua, el que fa que hi hagi dues comunitats dividides. No? Per tant, jo crec que aquest és un dels principals punts on realment ens hem de retrobar, reconèixer, jo crec que una de les coses fonamentals que estic a fer és una llei de llengües a Espanya amb aquest reconeixement del català, que és la meva llengua, que jo defensaré sempre com a la llengua pròpia d'aquí de Catalunya. També entenc que el castellà és una llengua pròpia de Catalunya, que parla més com a llengua materna, més del 50% dels catalans. Per tant, aquest és el primer punt de trobada, que sembla que no, però ja és molt. El dia al Tribunal Suprem, en el torn d'última paraula, Jordi Cuixart va dir «ho tornarem a fer». Com van interpretar aquelles paraules? Hem de preveure un altre 1 d'octubre? Jo diria que quan el vaig sentir vaig dir «Jordi, tens tota la raó, no deixarem de tornar-ho a provar, però cada cop ho hem de fer millor, i si pot ser, la propera vegada ha de ser millor». Però què vol dir aquest millor? Vol dir tornant a obviar la realitat de Catalunya, i jo em nego a dir que hi ha 50% enfrontat, també veig que no parla de fractura social, jo el que diria que hi ha és, diguem-ne, una tensió política que algú vol convertir en fractura social, però no és per aquí que hem d'anar. I quan dic ho hem de tornar a fer bé, vol dir que el que hem de fer és seure d'una punyetera vegada tots els partits, tots els representants de la societat catalana. Potser no ho hem de deixar en mans dels partits, potser ho hem de fer la pròpia societat. Quan vam arrencar l'ANC, el descrèdit de tots els partits polítics, de tots, absolutament de tots, era absolut. I s'han vist arrossegats a reconèixer que hi havia una empenta sorgida des de la societat i a donar-hi resposta, masses vegades equivocadament. Hi ha voluntat per part de tots els partits de seure's a parlar? Tampoc probablement hi havia voluntat de canvi l'any 12. Si la societat apreta, els partits els hi poden passar dues coses, o seuen i parlen o desapareixen. Tots vol dir tots, senyor Bosch? Sí, jo crec que tots. En tot cas, també refermant el que diu en Pere, que en fi, hi ha moltes de les coses que segurament... Jo crec que tenim moltes més coses que ens uneixen que no ens separen, que jo crec que és important, com a mínim... Que això ho digui algú de Societat Civil Catalana, ara mateix... Escolti, que nosaltres no som el dimoni, tot i que ens han intentat demonitzar... No vull dir pas que siguin el dimoni, però vull dir que algú de Societat Civil Catalana digui que amb l'ANC tenen més coses en comú... Ho he dit amb el senyor Pere Pugues. Ah, amb ell, amb el senyor Pugues. No, bueno, ell representa al final l'Assemblea Nacional Catalana. No. I vas amb els fundadors. Parlo amb la llibertat de ser membre de base de l'ANC, de tenir criteri propi com a persona, com el tenia l'any 12 o com el tenia abans, i jo el que estic exposant ara és com ho veig jo. Estic molt a gust a dins de l'actual ANC,
perquè no crec que res del que digui els hi soni estrany. Molt bé, Pere. En tot cas, jo coincideixo amb ell en diversos punts. Primer, la fractura. És evident que Catalunya està dividida emocionalment, però no hi ha una fractura. És a dir, a mi no em peguen pel carrer per ser de Societat Civil Catalana, i vinc en un poble de l'interior molt nacionalista i en el que estic molt bé i que, a més, és un poble fantàstic, no? És a dir, jo crec que fractura més enllà de que sempre hi ha radicals a totes bandes, eh? Desgraciadament, que el que fa que això sembli que sigui una guerra civil, quan no ho és. Això s'ha volgut vendre des d'alguns àmbits a nivell de l'estat espanyol, no? M'he fet un far de dir-ho, que això no és cert, i poden agafar totes les meves declaracions, i sempre jo crec que he estat molt coherent amb aquest aspecte. Ara sí, hi ha una divisió important. I com hem d'enfrontar el futur? Home, jo crec que hi ha dos punts capdals que ens tenen que unir, més enllà de les diferències, que jo em senti profundament català, que és la meva forma de sentir-me espanyol, i el senyor Pugès, i el que pugui representar... Digue'm Pugès, sisplau. Bueno, Pugès, Pere. O diré Pere, que és millor. Com vulguis. En tot cas, hi ha dos punts que segur que ens ficarem d'acord, que és el futur econòmic de Catalunya, que jo crec que és un punt on nosaltres tots hem de treballar, i com podem recuperar aquestes 5.500 empreses que han marxat, que puguin tornar, i els bancs també, i després el tema social, que jo crec que és on ens hem de ficar a treballar tots plegats perquè a Catalunya tinguem no solament els millors serveis públics, sinó tinguem la millor televisió pública, els millors serveis socials, la millor educació, que jo crec que és el tema mullar de la nostra societat, i evidentment la millor sanitat. I a partir d'aquí jo crec que són els punts de treball i superar, entenc jo, el pleit sobre si la bandera la tinc més llarga o no, perquè no porta enlloc. Escolti, nosaltres vivim en un país que tenim la millor qualitat de vida del món, tenim el millor sistema de trasplants del món, tenim la més llarga esperança de vida del món, tenim una educació de qualitat pública immillorable, sempre és millorable, però crec que jo immillorable, i sobretot tenim una sanitat pública excepcional. No podem perdre tot això. Més enllà, evidentment, hi ha posicionaments polítics sobre el concepte d'Espanya o Catalunya que s'han de ficar sobre la taula, però això no és d'ara. Ja portem molts anys treballant i remenant, i aquí sí que és veritat. M'acceptes que més que tenim, teníem? Perquè les retallades, jo penso que ens han deixat bastant tocats aquests sistemes bàsics. Tampoc m'imagino que ara tenim temps d'entrar en el motiu del per què les retallades, i a lo millor acabarem matant el missatger i no el culpable. Però m'empipa molt sentir dir, o almenys no s'ajusta a la realitat, que tenim la millor sanitat, tenim el millor sistema... No. Comparat amb els models, s'ha fet molt malbé i no és culpa de l'independentisme. Jo no estic ficant la culpa. Era per defensar una mica o orientar una mica. Senyor Pugès, senyor Bosch, 67 segons, 67 només de publicitat, i parlem, entre altres coses, del nou partit de Manuel Valls. She's a lady. Oh, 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 she's a lady. Aquí seguim amb en Josep Ramon Bosch i amb en Pere Pugès parlant de què ha de fer ara que sembla que s'enceta una nova etapa, no? Què s'ha de fer des del món de l'independentisme, des del món de l'unionisme, constitucionalisme, i hi ha un nom damunt la taula que ha estat notícia darrerament, ja fa temps que sona, però és el de Manuel Valls, no? I Manuel Valls, per exemple, més enllà de que sona de ministre, diguéssim, avui, és la novetat que tenim al respecte, sí que és veritat que també ha sonat com a persona que encapçalarà un nou partit per acollir, diguéssim, el que vindria a ser... els votants d'aquest espai del que era la Convergència i Unió i que a priori sembla que haurien quedat desemparats. Per què em mira d'aquesta manera, senyor Bosch? No, és que... Que ja està vinculat vostè en aquest partit de propera creació. Ha sortit a La Vanguardia, al periòdico, algunes notícies, i tinc algun coneixement, sí. Què hi serà vostè en aquest partit? No. No? Radicalment, ja? Jo estic ajudant perquè estic col·laborant amb diferents think tanks, tant aquí com a Madrid, en trobar una solució... si no política, en fi, una solució de veritat al conflicte que hi ha aquí. Jo crec que el problema d'Espanya es diu Catalunya, el problema de Catalunya es diu Espanya. I aquest és un problema que s'ha de resoldre i s'ha d'agafar el toro per les coses. Per les banyes. Per les banyes. Ha de dir per les cuernos. No, doncs per les banyes. El company Jordi de Planell, hola, Deble, com estàs? Bona nit. Bona nit, Cris. Ha fet un repàs d'en què ha quedat diluït el que era Convergència i Unió, no?, i com ha afectat això als seus votants en tota aquesta sèrie de projectes nous.
Quan vulguis. Sí, perquè l'espai de Ciu ha quedat, podríem dir, partit en dos grans blocs, l'independentista i el catalanista, però tothom vol pescar vots en el calador que havia estat de l'antiga federació i que ara ha quedat orfe. Ho repassem. Podríem dir que el sector independentista és el que ha tingut més tremp a nivell electoral, almenys ho ha demostrat fins ara, i a més està format per les marques més conegudes. Per exemple, la de Junts per Catalunya. És la primera força independentista del Parlament de Catalunya i, a més, ha estat la marca que han escollit els postconvergents independentistes per presentar-se en aquestes últimes eleccions municipals. La formació està liderada per Carles Puigdemont, però fins ara era simplement una candidatura del PDeCAT amb diversos independents. De fet, el partit hereu de l'antiga Convergència, ara liderat per David Bombaí, té registrada la marca de Junts per Catalunya, però, malgrat això, malda per conservar una certa autonomia respecte a la formació de Carles Puigdemont. I per si això no fos suficient, aquest mes de gener encara es va posar en marxa una altra marca, la Crida Nacional per la República, en aquest cas presidida per Jordi Sánchez, que amb el suport de Puigdemont i també de Quim Torra va intentar aglutinar totes les sensibilitats de l'independentisme en un únic projecte unitari, però de moment sembla que no ha reeixit. Tot això són moltes marques. Per això Carles Puigdemont i Artur Mas s'han proposat intentar vestir un únic projecte que les unifiqui. I aquesta setmana es van reunir a Waterloo i van pactar intentar-les alinear sota el paraigua de Junts per Catalunya, que de moment és la que ha reeixit més a nivell electoral, la que ha tingut més èxit. Però aquesta solució podria no satisfer tothom, perquè els líders del PDeCAT, damnificats per Carles Puigdemont, com per exemple Marta Pascal, voldrien convertir tot aquest espai en una espècie de partit catalanista moderat, independentista, això sí, de centre-dreta, una espècie de PNB a la catalana. Volen fer-ho sense partir peres amb Carles Puigdemont. I, de fet, Artur Mas vol que tots puguin conviure dins del mateix espai, però si això acaba per no ser possible, no descarten crear el seu propi partit polític. I aquí, a banda de Pascal, hi podríem comptar també altres noms, com, per exemple, Jordi Xuclà, Carles Campuzano, els exconsellers Lluís Recoder i Felip Puig, i també alcaldes rellevants al territori, com Montserrat Candidat, o també David Font. Ara bé, si al final hi ha trencadissa, no és clar que tots ells saltin d'un vaixell a l'altre. I, per cert, en aquest sector independentista encara hi hauríem d'incorporar un últim partit, els demòcrates d'Antoni Castellà. Ho recordareu, l'escissió dels independentistes d'Unió que es va produir l'any 2015. Aquest 21 de desembre, en les últimes eleccions que hem tingut al Parlament de Catalunya, es van presentar juntament amb Esquerra Republicana i ara tenen dos diputats a la Cambra Catalana. Això pel que fa als independentistes. Però què passa amb els postconvergents que són catalanistes? Doncs bé, ells també intenten pescar la seva banda del llegat de Ciu. Un dels que ho està provant en aquests moments és l'exconseller d'Artur Mas, Germà Gordó, que ha posat en marxa el projecte Convergents, un partit polític que es defineix a si mateix com a centrista i sobiranista. S'ha presentat ja a les eleccions espanyoles d'aquest 28 d'abril, sense èxit, i també va concórrer amb una trentena de candidatures a les eleccions municipals del 26 de maig, en aquest cas obtenint 21 regidors. També s'intenten resituar des de l'espai de l'antiga Unió. L'últim líder del partit extingit, Ramon Espadaler, ara capitaneja Units per Avançar. Ara els d'Units han arribat a alguns acords puntuals amb el Partit Socialista en alguns cicles electorals i per això ara Espadaler és diputat del grup socialista al Parlament de Catalunya. Un altre exconseller de Ciu que també ha muntat el seu propi projecte és Antoni Fernández Teixidor, que va crear el 2016 ja el partit Lliures, al costat de l'exdiputat d'Unió, Roger Montaner. Un partit que es defineix com a liberal i catalanista, però els últims mesos han estat moguts a Lliures perquè la decisió de concórrer a les eleccions municipals a Barcelona al costat de Manuel Valls no va agradar a tothom i tot plegat es va acabar amb la dimissió de Teixidor com a president del partit. Però el cert és que Valls és una figura força cobejada entre aquestes persones que estan intentant configurar un nou espai catalanista moderat. Recordem que Valls aquesta setmana va trencar amb Ciutadans. Doncs bé, una d'aquestes altres persones que també intenta vestir aquest projecte, ara ho explicàveu, és Eva Parera, actual regidora
assessora a l'Ajuntament de Barcelona i exsenadora d'Unió. Ella, de fet, quan Unió es va dissoldre, va integrar-se a Units per Avançar, però després va passar a la llista de Manuel Valls a l'Ajuntament de Barcelona. I ara, alguns mitjans apunten que seria una de les impulsores d'aquest nou moviment catalanista moderat que es podria dir Lliga Democràtica. A banda de Parera, també hi ha altres noms importants. Per exemple, un d'ells ens acompanya, Josep Ramon Bosch, va estar a la cuina de la candidatura de Manuel Valls i ara algunes fonts també el situen als fogons d'aquest nou projecte, juntament amb la politòloga Astrid Barrio. A més, ningú descarta que el mateix Manuel Valls s'hi acabi sumant, ja sigui apadrinant aquest partit o bé des d'una més discreta segona fila. Sigui com sigui, Cris, ja ho veus, tenim molts mariners intentant pescar la seva part del llegat de Convergència i Unió en aquest calador. El que no sé si hi ha tants peixos per pescar. Gràcies, Jordi de Planell. Hi ha espai electoral? Voleu aplaudir el Jordi? Sí, sí, aplaudiu-lo, eh? I tant. Hem començat a fer així. Dic que els demanava si hi ha espai electoral per tants partits polítics. L'espai electoral és el que és. Ara t'ensenyava aquest mapa, jo li dic el mapa polític català 2017, que porto fent des del 79, des de les primeres eleccions, i queda clar que hi ha uns espais molt clars, des de l'eix social i des de l'eix nacional. Des de l'any 12, des de les eleccions de l'any 12, l'eix nacional ha estat determinant i, per tant, hi ha hagut el sector o el bloc independentista, el bloc unionista, constitucionalista, digueu-li com vulgueu, i ha aparegut entremig aquesta tercera via, i l'espai està ple. Es pot fragmentar, és evident. Quan va néixer l'ANC, els 40 primers, després dels 4 fundadors, van ser representants de totes les seccions, faccions, diguem-li com vulgueu, de l'independentisme d'aquella època. I el gran mèrit de l'ANC no ha estat provocar la unitat, sinó forçar la unitat. Carai, no ens n'hem sortit, eh? Queda claríssim que aquest espectacle que heu dibuixat, jo diria una mica, no ho sé si irònicament, però a mi em fa més aviat pena. Perquè hem parlat de la gent... No, no és pas irònic, això, és... No, no, això és la realitat. No, no, sí, això no us ho heu inventat, malauradament, malauradament. Heu parlat de la gent, dels vaixells, però mai dels projectes. Però no és que sigui un oblit vostre, és que jo no n'he sentit cap de projecte de futur que diferenciï tota aquesta gent i acabes pensant que l'únic que volen uns i altres és mantenir les cadires i potser el que cal és fer foc nou d'una punyetera vegada. Senyor Bosch. Bueno, jo no he estat a la cuina, com es deien aquí. Jo, en tot cas, he sigut un pinche de cocina. Ara suposo que el Maiol ja prendrà nota del meu comentari. Ja el veig que escriu, ja. En tot cas, referent a l'espai, jo crec que Catalunya té un greu dèficit de reconeixement que hi ha gent de dretes i d'esquerres, perquè l'anàlisi que es fa en qualsevol enquesta sociològica, aquí a Catalunya tots són d'esquerres, quan normalment és una societat, en fi, jo crec que amb tots els paràmetres, conservadora i socialment de centre-dreta. Estic parlant socialment. Això vindria a ser què? Això vindria a ser què? Bona pregunta. Voleu dir que no feu el mateix i us pinteu la realitat del color? No estic fent un anàlisi... Aviam, perdona. Votant durant 40 anys, s'ha demostrat clar que l'eix esquerra a Catalunya és bastant... Mira, et ficaré un exemple d'una ciutat... Els números són lapidari. Et ficaré un exemple d'una ciutat que jo m'estimo molt, que és Berga, que ara, a més, està a Batum, i jo sempre la fico d'exemple de quina és la situació sociològica d'aquesta ciutat, que a més ha tingut molt poca immigració i sempre ha estigut, diguem-hi, per entendre's, nacionalment, en fi, sempre hi han sigut catalans de 8 cognoms catalans. Berga va ser una ciutat botiflera. Oblidem que la guerra civil que es va viure en 1714, o la guerra de successió, que no de secessió, va ser una guerra també entre catalans, i Berga va ser el que a nosaltres i a mi m'acusen de ser un traïdor. I ho porto a més molt en gala, de ser un botifler i un traïdor.
amb aquest aspecte d'aquesta diferenciació entre bons i dolents. No? Jo, si tinc que ser un dolent, doncs assumeixo el meu rol de dolent, no tinc cap problema. Però en tot cas, Berga va ser una ciutat botiflera. Berga va ser una ciutat que va lluitar en contra del francès a la famosa guerra d'independència, que es diu del francès. Berga va ser una ciutat carlista durant les tres guerres carlines. Va ser la capital on el conde d'Espanya tenia la seu quartier general. Berga va ser una ciutat monàrquica, tant a la restauració com posteriorment. Berga va ser una ciutat on va votar majoritàriament sempre a la dreta, a la Lliga, majoritàriament. Berga va ser una ciutat franquista. La major part dels seus fills van fugir de Berga i van combatre, no tots, però una part molt important, jo sóc historiador i això sí que ho tenim referenciat, van combatre a les tropes de Franco, perquè no oblidem, aquí hi havia molts franquistes, tot i que ara sembli que no n'hi ha cap. Berga va ser una ciutat eminentment convergent. L'alcalde Llumà tenia majories absolutes. I Berga ara és de la CUP. Sí. O sigui, és el gato pardo. Canviar-ho tot per no canviar res. És, per tant, una societat eminentment de dretes, encara que votis a la CUP. Però el queda bé. 0,8% de la població de Catalunya, més o menys. El què? Berga. No, però jo ho he ficat com a exemple. És que però podria ficar Berga, però podria ficar Girona. No, no són excepcions, Pere. No, què vol dir, perdoni, senyor Bosch, vol dir vostè que el convergent de tota la vida o el votant de centre-dreta... No té sé, és una que tradició claríssima. I ara vota la CUP, en el cas de Berga, que m'ha posat vostè d'exemple. Per què? Per una qüestió nacional, de la llengua, no, d'identificació. No, però entenc sí, no, jo que el votant... És el que estic dient. I la crisi, no ha tingut a veure amb que la gent s'adona que hi ha una situació econòmica, social... Neuro major, absolutament. Caldria un debat molt més profund, en tot cas, tornant, amb dades... Tornant al tema, primer, sobre el tema del Valls, sí, que aquí ha sortit. El senyor Valls ja ha dit que ell no està per estar en un nou partit polític, perquè es queda a l'Ajuntament. Jo vaig conèixer el senyor Valls ja fa molts mesos, vaig tenir alguna relació amb ell, però a partir del mes de setembre, que jo crec que és quan anuncia la seva candidatura, jo ja no conec absolutament res de les seves andances polítiques. Res de res. No ha parlat més amb Manuel Valls? Sí, home, sí, he parlat amb ell i he parlat amb moltíssima gent. Li ha dit si serà ministre? No, bueno, això no l'he preguntat, sincerament. Però sí que m'ha arribat una rumorologia molt intensa de que diuen que sí que serà. En tot cas, amb i creu nou... vostè que ho serà? No, més enllà de la rumorologia. Tan escandalós serà el pagament? Quin pagament, senyor Pugés? No, quin pagament diu? No siguis malo, Pere. És el que, no, és que aviam, hi ha vegades que dius, què faig, em mossego la llengua i no entro en un terreny que ja s'hi faran mal els altres? Però és que a mi no m'interessa la batalla de jo et faig mal, tu em fas mal. A mi el que m'interessa és la batalla de les solucions, però clar, no pots deixar de dir, no pot ser que posin ministre al Valls pagant-li els serveis prestats. No, però ja dic que perquè no, li he preguntat i dic, no, no. Crec, eh? Quins aviam serveis prestats es refereix? No, li pregunto, home, ja sé perquè que la toca gent que ens està i a mi veient... respondre. L'Ajuntament de Barcelona, aquest senyor Valls va aterrissar per anar a l'Ajuntament de Barcelona, s'ha trobat amb que Catalunya no és com ell se la imagina, va treure els vots que va treure, però acostumat a les segones voltes franceses, aquest senyor s'ha pogut maniobrar perfectament i quan deia, oh, el Maragall deia, ja he guanyat les eleccions, per tant seré alcalde, l'altre ha dit, no, si ara falta la segona volta a la llei a l'espanyola, que és, com que no hi ha majories absolutes, ara hem de pactar. I aquest senyor, aparentment sense cap contraprestació, va facilitar que la senyora Colau, una de les seves enemigues... Parlarem després amb l'alcaldessa, Ah, doncs... amb ella, perfecte, sí. Però ara dic la meva, no? No, amb en Manuel Valls. I la meva és tan senzilla com dir, no crec que tots plegats siguin tan rucs de posar-lo de ministre, pagant-li de dir, tot té un preu. Aquí tenim a la senyora Colau perquè els independentistes no puguin estar a l'Ajuntament de Barcelona. En tot cas... Que ara vaig als companys. Sí, el senyor Valls jo crec que ha fet el que va venir a fer en el seu moment, que era intentar ser alcalde, no ha estat, i crec que el senyor Valls el que sí ens ha demostrat a tots és la capacitat de fer política i d'entendre's amb gent que segurament no s'hagués entès. I això és la política, i això és el que hem de fer tots plegats. Jo amb això l'aplaudeixo al senyor Valls. Més enllà, després si serà ministre o no, però ell ha dit molt clarament que ell es queda a l'Ajuntament com a regidor, jo crec que és el que tindrà que fer, en tot cas, però aquí no vull ficar-m'hi més. En tot cas, tornant a tot aquest espai que abans el senyor en Planella, en Jordi ha explicat, jo crec que a Catalunya s'obre un esvoranc molt gran
pel centre dret, buscant realment el futur. Com abans he dit, no? En dos eixos socials, l'eix social, l'eix econòmic, i evidentment també hi ha un eix, jo crec que ens hem de fixar molt el que ha passat a Baviera, per exemple, on ha guanyat el Partit dels Verds, no el Partit dels Verds que nosaltres estem acostumats a veure, sinó ha guanyat un partit de centre dreta, perquè jo crec que el món de l'ecologia és el discurs que ve a partir d'ara, que és el que engresca el jovent. Jo ficaré un petit exemple. A Vic, per exemple, la gent que són independentistes, però a la gent jove, quan els hi parles d'independència, com que no és el seu problema, els interessen altres coses més enllà de la independència. És el que vull dir, eh? No, per això. La independència és per alguna cosa. Sí, però que vull dir que hem de construir i no hem de destruir, que és el pas que hem de fer entre tots plegats. Va, Anna, endavant. Bueno, a mí me gustaría hacerle una pregunta al señor Bosch. ¿Qué va a pasar? ¿Qué cree que va a pasar con la sentencia del Supremo y cómo va a ser la reacción en Cataluña, teniendo en cuenta lo que hemos visto de pasos previos, que ha sido negarles la última vez la libertad, pese a que están sin sentencia y con libertad condicional? ¿Y cuánto daño creo que puede hacer eso a si en algún momento se podrían reconducir o empezar a reconducir? Es mucho hablar reconducir. Las posiciones aquí en Cataluña. ¿Cómo lo ve? Ana, bueno, yo no soy precisamente optimista, desgraciadamente, ¿no? Porque la judicialización, como antes apuntaba, de la vida política catalana y española no creo que sea el mejor camino. En todo caso, yo no soy jurista, por tanto, no me voy a pronunciar sobre... Sí, no, tampoco, pero los indicios... Los indicios, sí, no. Por un lado, cuando la Fiscalía hace el alegato que hace final... Luego ves, escuchas como el abogado señor Melero explica que todo era un gran engaño y que aquí no hay presos políticos, sino que hay una gran farsa montada para no llegar a ningún sitio. Pero luego vuelven a decir que tornarem a fer, pues la verdad es que uno hace que sea muy optimista, ¿no? De todas formas, aparte de que pueda haber o no sentencia, espero que no sea... En fin, que sea justa. No voy a pronunciarme más en este aspecto porque luego me dan por todas partes. Pero os dan igual, ¿eh? Sí, no, a todos. Pero, hombre, yo a mí no me gusta ver gente en la cárcel, sinceramente, ¿no? Y espero que sea la sentencia justa y cuanto antes estén en la casa la gente que está en la cárcel, pues mucho mejor. En todo caso, yo creo que ahí estaremos, nos encontraremos mucha gente, pero no ahora, no es el momento tampoco de debatir, ¿no? Pero creo que hemos de ayudar todos para que este clima sea positivo ahora. Daniel Esteiro. Es un poco la misma pregunta, pero para usted. Utornarem a fer, usted dice, pero mejor. ¿Qué significa mejor? Es decir, si son declarados culpables, usted, que pertenece a una asociación, pero además dice que tiene usted su criterio propio, igual más interesante porque creo que no hay un posicionamiento muy claro. ¿Veremos una defensa de acciones o de reacciones muy duras en cuanto a pedir una declaración unilateral de independencia o algo que se salga del marco legal? ¿Cree usted que si son declarados culpables eso es lo que usted o la asociación de la que forma parte deberían pedir? Y una segunda, muy breve, hay otra decisión que hay que tomar en unas semanas, que es sobre la investidura de Pedro Sánchez. Los partidos independentistas están pidiendo diálogo sobre la autodeterminación, libertad de los presos, o al menos que no estén suspendidos. Si se llega el momento en el que o se actúa con la lógica de la moción de censura, es decir, votar a Sánchez en principio a cambio de nada, o hay elecciones, usted, ¿cuál sería su punto de vista? El primer que t'hauria de dir és quantes hores em dones per respondre-li. No, tinc clar. Ho dic perquè la pregunta ha estat breu, relativament breu, però s'ha entrat en dos temes d'una profunditat enorme. Jo et diria que intentaré respondre ràpidament a les dues i, per tant, la simplicitat ho complicarà. El primer tema, quina serà la reacció? D'emprenyamenta, com a mínim. I com es canalitzarà? Doncs jo no t'ho sé dir i crec que no t'ho sabria dir ni la direcció actual de l'ANC ni pràcticament ningú. Dependrà de la sentència, del moment, dependrà de molts factors. Però com que ho tornarem a fer millor, segur que no caurem en el parany que la nostra reacció sigui la declaració unilateral d'independència. Perquè el que hem de fer és crear les condicions necessàries perquè quan ho tornem a fer sigui irreversible.
I si hem d'esperar 2 anys, esperarem 2 anys, i mentre treballarem, i si des de l'altra banda per fi algú més enllà del diàleg ens diu tenim una proposta, seiem i parlem de propostes, haurem de seure i parlar de propostes, perquè hem d'esgotar totes les vies per poder tornar-ho a fer. Que la reacció al carrer ha de ser a l'alçada de la sentència, no només no ho dubto, sinó que em decebria molt que no ho fos. Però això també, en el fons, ja et responc a la segona, que és què hem de fer amb el Pedro Sánchez. Doncs que es tregui la careta. Que sapiguem exactament que el que diu i el que fa sigui exactament igual, però que faci. Que si no hi ha una proposta des de l'Espanya oficial, nosaltres seguirem fent el nostre camí, que no ho dubti ningú. I decidirem un altre cop nosaltres quan fem les coses. No volem dependre d'ells, però queda clar que el problema no és el problema català, el problema és el problema d'Espanya, que fins que no reaccioni, a nosaltres ens aboca a uns i als altres a trobar una sortida pròpia. Perquè el que ens ha de preocupar és cap on hem d'anar com a país sense les submissions a les que hem estat condemnats durant massa segles. Barbeta. Aviam, jo volia preguntar-li al senyor Bosch. El senyor Bosch era un admirador de Franco, ha participat en diversos... No s'ha publicat, això, No descobreixo res. Ha participat en diversos homenatges a la figura del Caudillo el 18 de juliol. Jo he arribat a la conclusió, o al dubte, de que el procés ha situat en el centre de l'escenari a gent del món feixista, de l'extrema dreta, el que estaven arraconats en el centre de l'escenari. Fins i tot, jo crec que fins i tot vostès han fet diners, no? Perquè m'acaba d'arribar al WhatsApp d'una informació de la directa, no? Dels diners, diguem-ne, que tot l'IBEX 35 abocava a la fundació que vostè dirigia, a la fundació que després aquests diners passaven a Societat Civil Catalana. Parlaven de centenars de milers d'euros, De milions d'euros, senyor Barbeta. Jo he llegit centenars de milers, no són milions. Sembla mentida que vostè, venint com ve, d'on ve, amb tots els diners que... De la Garriga. Avui de la Garriga ha vingut, Sí, no, aviam, ja ens coneixem tots en aquest país i tots sabem qui és vostè, que representa, i entenc molt bé que tingui que fer aquí el paper... Vol fer el favor d'aclarir-ho, això? M'està dient, no sé què vol dir. No, vostè m'està dient que sóc un feixista d'extrema dreta. Aviam, vostè ha participat en homenatges a la figura del Caudillo Franco el 18 de juliol, sí o no? No, ja li dic jo que no. Bueno, però s'ha publicat i vostè ha reconegut que acompanyava el seu pare. I era vostè amb el seu pare. Senyor Barbeta, la criminalització que fan vostè i tot el que vostè representa de la gent que no som independentistes és fastigosa. Fastigosa, senyor Barbeta. Però no m'està contestant. Vull intervenir perquè això és el pitjor que ens pot passar en aquest país. Fastigosa, senyor Barbeta. I no critico ni l'un ni l'altre perquè aquestes informacions ens arriben a tothom. Si haguéssim anat amb aquesta base de mesurar, amb aquesta vara de mesurar després del franquisme, els antifranquistes hauríem estat 4 gats. Si l'any 12 els independentistes ens haguéssim començat a mirar els que venien dels socialistes, de partits que no eren independentistes, i els haguéssim dit tu no pots, tu no ets prou net, ho sento. Jo en aquest moment, si aquest senyor està disposat a defensar la unitat de la llengua, el sistema escolar, que hem de treballar junts per trobar la sortida de l'economia d'aquest país. Però no és el tema que estava plantejant. Estic disposat a seure amb aquest senyor, malgrat aquest passat, que a mi també m'ha arribat, però és que... No, però jo no hi pregunto pel passat, jo no hi pregunto pel present. Home, vostè ha fet... És que hi ha una extrema dreta... Si t'estic ajudant... Clar que hi ha una extrema dreta que pot tenir una careta i ens enganya. I que ara la tenim al davant. La tenim al davant de l'escenari. La tenim a Catalunya. Senyor Barbeta, jo amb vostè no... Al voltant d'organitzacions com Societat Civil Catalana i la resta d'Espanya amb un partit polític que ja té més de 20 diputats. Bueno, miri, em sembla molt bé que vostè consideri que tota la gent que representa... Jo estava preguntant la funció del procés amb això. Hem fet una pregunta ja i ara deixem, sisplau, el senyor Bosch que respongui. Aviam, no, és que tampoc vull entrar en aquesta dinàmica perquè les acusacions de l'extrema dreta, del feixisme... Si no t'he acusat de res, t'estic preguntant una altra cosa. Jo intento explicar les acusacions de l'extrema dreta, de feixisme...
feixista, ta, ta, ta. Miri, els meus avis, els dos, van lluitar per la República, tots dos. És veritat que el meu pare era franquista i va assistir a un acte d'homenatge al Franco. Sí, és veritat, si ho he reconegut, ho he dit mil vegades. Però per això, per però, si no... No, però vostè ja està dient que si jo sóc feixista... Miri, jo vaig militar al Partit Popular des de l'any 86 fins a l'any 2008, que em van convidar a marxar, precisament en el congrés, en què hi havia un senyor que sortia i entrava un altre, i vaig anar, a més, a la candidatura de la senyora Nebrera, ja per acabo d'explicar tot. I en allà vam fer, a la ponència política, una defensa, a més, el 2008, de la defensa de la unitat de la llengua catalana i de la nació cultural catalana. Estic parlant de l'any 2008. I en allà em van convidar a marxar. Jo vaig marxar i des de llavors no he tingut més militància política. És veritat que vaig anar a acompanyar el meu pare una vegada, l'any 2013, en un acte que ell hi anava, jo crec. Com he acompanyat a la meva dona, que ha sigut dirigent de Convergència Democràtica de Catalunya, l'he acompanyat a molts actes, com he acompanyat, ho he estat, amb actes d'Esquerra Republicana, que el meu cosí, entre altres coses, és l'alcalde. Vull dir, jo formo part d'una família com és Catalunya bueno, Transversal. De fet, vostè el va votar, si no m'equivoco, no? Bueno, vaig tenir la desgràcia d'explicar-ho públicament, però sí, ara ja... Sí? Ja s'ha dit. Però, no, es bueno, va publicar donat... que vostè havia votat sí. Esquerra, no? Sí. No, no, segueixi, perdó. Era però, més que, no, no, dir... però no, el que... Jo li pregunto el que és, jo li pregunto si... No, però vostè ja ho ha fet venir procés, bé... El procés no, ha facilitat que sectors radicals d'extrema dreta que estaven en un racó ara estiguin al centre però de l'escenari. Però és que el seu discurs això és bo, però el seu discurs, que és aquest senyor que representa l'extrema dreta, està sentat aquí i ara es vol fer veure que és un catalanista normal i moderat, que és el seu discurs, que venint de vostè és absolutament increïble que vostè me'l faci pel seu passat, que tots coneixem el seu passat, senyor Barbeta. En tot cas, no vull entrar avancem, més... Avancem, sisplau, sí, senyor Bosch. Amb més polèmica. No, no, no. Jo crec que hi ha un espai, evidentment, de política d'aquí, amb molta gent que... Jo sóc el primer que ho reconec, eh? Molta gent que entenia que Espanya és una nació culturalment construïda sobre base castellana. I aquest, jo crec que és el punt d'inflexió que molta gent hem d'ajudar a reconstruir i a canviar, sobretot des d'un punt de vista del relat. Perquè el problema que, el que jo defenso, a diferència del senyor Pugès Pere, pels amics, és que ells sí que tenen relat. Ells tenen una república de colors, fantàstica, molt ben feta, amb que tots serem rics... I que, tant de bo mira, tinguéssim de bo. Aquest relat, eh? I, perdona. I el relat que jo puc defensar és el que diu el senyor Barbeta, és el franquisme, és el feixisme, són els nazis... Clar, davant... Eri, senyor, ara em toquen a mi. Clar, amb aquest relat és molt difícil que tot el públic pugui dir, home, jo, he dit abans, jo sóc el traïdor, sóc el botifler, sóc el fatxa, sóc el dolent. Ja ho assumeixo, si a mi, si em permeten, em sua... Eso, eh? Aquí ho deixem. Me la sua. Però arriba un moment que dius, escolta, ja fins aquí... El Maiol, que... al Maiol se li han acabat els papers, sí, ja. Sí, perdona, ja perdona, perdona, Maiol. El Maiol se creu, eh? No, i en tot cas... A mi falta un moment una cosa que... Home, no, Barbeta, deixem acabar... Al Pere li has de dir una cosa, perquè... D'acord, però deixem acabar el senyor Bosch i diríem... En tot cas, vull demanar disculpes al senyor Barbeta, perquè... més enllà de tot això, reconec que és un gran periodista. I no una volia... mica de calor, aquí, companys, també. I tu un gran orador. Sí. Pugès, una cosa, abans has parlat de Foc Nou. A veure, senyor Pugès... Tu creus que es pot dirigir i liderar el moviment sobiranista català des de l'exili o des de la presó en la propera fase? Obertament, que dius, no? Molt millor des de l'exili que des de la presó, però si no ens espavilem els que estem aquí, això s'acabarà. Carme Clèries. Jo li volia demanar al senyor Pugès si creu vostè que van ser il·lusos quan van començar amb tot aquest procés, vist el que ha passat després, si van mesurar poc les forces, si els hi va faltar estratègia o eficàcia. L'altre dia Artur Mas deia que s'havia pintat una mica tot de color de rosa, com que tot havia de ser molt senzill, i finalment les topades contra un estat que té força... doncs han evitat que passessin moltes coses que es volien tirar endavant. Jo voldria saber quina és l'autocrítica que vostès fan, per una banda, que no han de repetir, i per una altra banda, li volia preguntar si creu que Esquerra hauria de facilitar la investidura de Pedro Sánchez gratis, o si hi ha d'haver-hi condicions sí o sí. Miri, em mullaré molt. L'independentisme que està a Madrid hi ha anat a fer alguna cosa, si no, que no hi vagi. Si hi va, ha de facilitar que al davant del govern hi hagi el senyor Sánchez, perquè és el que ha guanyat, i perquè posats a tenir un interlocutor, jo prefereixo tenir un que no està disposat a aplicar el 155 només perquè respirem. I a més, per posar-lo contra les cordes cada vegada que parla i no fa.
perquè parlen en una direcció i treballen en una altra. S'hi ha d'anar per fer sortir les contradiccions. I val més, ara les contradiccions del PP ja han sortit fa temps. Ara hem de veure si el PSOE també cau en les mateixes contradiccions o resulta que està disposat a regenerar Espanya. Que actuïn, no seré jo que els digui com han de regenerar Espanya. Els hi toca amb ells. Que fagin, que es moguin. Perquè se'ls està ensorrant a Espanya també. No perquè vulguem marxar nosaltres, sinó perquè no es preocupen de solucionar els problemes de la gent. Per tant, clar que sí, Esquerra i per què no Junts per Catalunya ho haurien de fer, ens ho haurien de saber explicar obertament i donant les raons. Sapiguem per què carai han anat a Madrid, a què hi han anat a fer. Doncs això per mi està molt clar. I em deies la primera part? I vostès creu que van ser ingenus a l'inici del procés? Aviam. La meva part de culpa de l'inici del procés. Un dels fundadors de l'ANC, per tant, algun paperet deuríem fer per allà al mig. I vam cometre, diuen la gent, un error, que és posar calendari. I dir, el 2014 serem independents. Hi havia estratègia al darrere? Sí. L'estratègia de... perquè abans que m'ho digui algú, de la pastanaga. Hem de tenir un somni, hem de tenir un objectiu, hem de creure que és possible, hem de construir un projecte, l'hem de fer possible. Ara hem agafat múscul. Hem de forçar els partits a que canviïn el camí que portaven, que era de la claudicació i l'autonomisme més vergonyant. Això d'això ja ho hem fet. Ara cal... que potser ja no li haurem de posar dates. Ara el que li hem de posar són objectius. Objectius de la propera fase, de la següent, quan hem superat un objectiu hem d'anar per l'altre, i repeteixo, mentrestant, dir-li a l'Estat hi ha una altra manera de fer les coses, però ja no depèn de nosaltres. Depèn que tu prenguis la iniciativa i ens facis una proposta que no sigui tornar a l'Estatut que il·legalment us veu carregar, perquè el Tribunal Constitucional, i això ho hem dit poques vegades, va fer autèntica prevaricació, perquè l'article, les memòries, jo no soc legalista o jurista, però penso que era el 152, diu que un estatut no es pot canviar si no és després, o sigui, aplicant els mètodes que diu el propi estatut i tornant-lo a passar per referèndum del cens. S'ha fet això? No. Per tant, qui ha creat el problema? Els catalans? No. El problema l'han creat des del Tribunal Constitucional saltant-se les seves pròpies lleis. Ara els hi toca esmenar amb ells. Hi ha prou submissió. Prou de dir, doncs ens portarem bé. No, nosaltres hem de triar el nostre futur obertament i públicament i democràticament. I hem de demanar a Espanya que, si us plau, que faci, que actuï, que proposi. I tant de bo algun dia hi hagi un referèndum entre la proposta espanyola i la independència. Però, senyor Bosch, vostè creu que algun dia Espanya farà una proposta mínimament assumible? Sí. Sí? Sí, sí, quan, d'aquí 20 anys? Bueno, perquè no esperarem tant, eh? No sóc adiví. Sí, sí, jo crec que la situació baixarà el nivell de conflictivitat, no? Però sí, trobarem una sortida. No podem viure així, amb aquesta tensió permanent. La trobem des de Catalunya i els hi proposem? Perquè també tenim un camí, que és que el Parlament de Catalunya insti una reforma constitucional i si ens posem d'acord els catalans per fer aquesta reforma constitucional, o els hi cau la careta i s'ha acabat, o busquem una solució. Estan a punt per escoltar el Maiol Roger. Tenen dret a rèplica després, si volen. Sí? Sí. Ah, molt bé. Com ho tens, Maiol? El tema és si jo estic a punt, perquè m'han donat una mica de... Sí, ja quan he sentit el concepte Berga's Botiflera m'ha explotat el cap, perquè he pensat com serà Barberà del Vallès, amb tot el carinyo per Barberà, però recordem la seva imatge aèria. Però vaja, curiosament, Berga ha sigut l'assumpte que més discussió ha generat entre els dos ocupants d'aquesta taula avui. Començo amb Pere Pugès. Ell ha intentat al principi defensar que s'havia de sentir representat per Televisió Espanyola fins que això
ha descobert que el convertia en un espanyol i s'ha fet una mica enrere. Per sort, no ha fet com l'actual presidenta de l'ANC i ha tractat l'adjectiu espanyol de pejoratiu. Això vostè no ho ha fet. Després ha dit que l'independentisme ha comès un error de càlcul. Jo diria que l'error de càlcul és el càlcul electoral dels partits, però vostè ha dit que té criteri propi i això, per tant, l'allunya de ser un polític. Després ha eixamplat la base acostant-se als comuns parlant de retallades. Això és la norma número 1 de ser dirigent dels comuns. Al minut 3 d'una conversa es cita les retallades. I s'ha postulat com a crític de VideoWall, que crec que és una funció que podríem incorporar al programa, quan ha dit que era irònic, que reflectia la realitat. Crític de VideoWall, senyor, es refereix al que ha fet el Jordi de Planell? Sí. I a mi m'ha trobat a faltar aplaudir la brillant, que vostè fes una mica d'èmfasi en la brillant intervenció de Jordi de Planell, que sí que ha aplaudit al públic i que jo ho faig perquè sóc un pilota i em cau bé el Jordi, i ho ha fet molt bé a part d'això. Ha amenaçat en fer una tesi doctoral quan li han preguntat què volia dir, ho tornarem a fer millor, quan al final el que ha dit és que es tracta de tornar-ho a fer, no tornar-ho a fer, sinó fer-ho de debò, i ens ha confessat que el tema del 2014 era una pastanaga. Compte amb les pastanagues fallides, perquè al final potser els votants acaben fent botifarra. Finalment ha dit que Pedro Sánchez parla en una direcció i treballa en una altra, cosa que el podria convertir perfectament en un dirigent del procés. Vaig amb el senyor Josep Ramon Bosch, pinxe de cocina de Manuel Valls. Si Manuel Valls s'enduia 20.000 euros al mes, no sé què cobrarà un pinxe de cocina, però m'imagino que és un sou bastant digne. Ha començat rajant de TV3, però només la punteta. Després ha dit que s'aparta, torna a la vida civil, reconeixent que Societat Civil Catalana, per tant, és una entitat militar, i ha dit que dimitirà dimecres, si no el fan dimitir demà, per dir que no hi ha fractura, que Catalunya és una nació i que no li agrada que hi hagi gent a la presó. S'ha fet una mica interessant amb el Partit Catalanista, amb aquell somriure de jo no sé res. Però està bé. Ha citat un estudi que diu que el 90% dels independentistes són catalanoparlants. És un estudi que entenc que serà pagat. Jo li dic la dada, és un 77,4%. Em poden pagar a mi l'import que sigui, els hi dono escrit perquè ho han publicat al diari Ara i tinc el PDF i em serà molt fàcil. Ha dit que els joves volen alguna cosa més que la independència. Home, sí, sortir de festa i follar de tant en tant. I no sabem si el que li sua què és. Potser és la pastanaga. Acabo. Ha triat l'atac a Tominem per respondre Jordi Barbeta, quan no l'ha atacat pel principal motiu que s'ha d'atacar avui Jordi Barbeta, que és per la combinació de mitjons i pantalons, i finalment hem descobert que és fill de franquista i votant d'Esquerra Republicana, cosa que converteix l'estratègia d'eixamplar la base en un autèntic èxit. Per acabar, només l'homenatge a Joan Tardà de dir coger el toro por las bañas, que a mi m'ha recordat aquell mític tall on ell deia lo más caliente está en el salpicadero. Molt bé, gràcies, Mayol. Dius que tenim dret a rèplica? Sí, home, i tant, que té dret a rèplica. Escolta, jo, més que dret a rèplica, m'agradaria tenir la teva capacitat d'estar davant d'una càmera de televisió i dir les coses amb la concreció que les has dit, i s'entenen tan bé. Gràcies. Ara se'ns ha crescut, eh? Si no, ara ja estic, ja el meu ego... Jo no vull fer la pilota. És igual, una mica que s'infli, una mica tampoc li fa mal. No, no, que... La veritat és que el Mayol ho fa molt bé i el reconec. I amb el que més comparteixo el comentari que has fet, efectivament, és amb l'abastiment del senyor Barbeta, que aquí crec que estem tots d'acord. En tot cas, felicitats, perquè va molt modern vostè. És enveja. Enveja. En fi, gràcies, senyor Pere Pugès, perdó, li anava a dir un altre cognom, i senyor Josep Ramon Bosch. Anava a pensar ara que vostè no sembla de l'ANC, vostè no sembla de Societat Civil Catalana, una mica, diguéssim, no, Mayol? Estaríem amb això. No. Anava a dir que semblen al revés, però tampoc, eh? Tampoc he dit això, jo. Però en qualsevol cas els agraeixo... No, jo crec que al final... Algú va dir allò de hablando se entiende la gente, crec que al final és... I posant etiquetes segur que no ens entendrem, eh? Llavors, si no estem segurs del que volem, no serem capaços mai de parlar amb l'altre. I sobretot enviar un missatge d'optimisme a Catalunya, que és un país molt maco i que ens en sortirem tots plegats. Els agraeixo que hagin volgut venir a exposar damunt la taula les seves opinions. Gràcies i fins una pròxima. A vosaltres. Que vagi bé. Aixequis, si volen, poden sortir per aquí. Gràcies. Gràcies, que vagi molt bé.